Comença el compte enrere per la Festa Major 2016 i els del Garito no se'n poden estar de sorprendre amb les garitades. La plaça Sant Corneli ha estat el punt de sortida d'una passejada nocturna que no deixaria indiferent a ningú. Un recorregut que amagava sorpreses en alguns dels racons de Cardedeu. Narracions, actuacions, performances i copes han estat només un aperitiu del que serà la Festa Major. Més enllà de gaudir de la ruta i passar una bona estona, des de l'organització s'ha demanat mantenir el silenci i no utilitzar els telèfons mòbils. La coordinació entre els locals, els artistes i els membres del Garito ha estat clau perquè la passejada hagi estat un èxit. Oi que em venjaràs? Digue'm que el mataràs, oi que sí? I tant que sí, papa, clar que el mataré. No té càlcul ni raó, no té xips ni té equació, és la pura connexió. Si just el que volen, les ànimes troben com salvar pantalles a curta distància. L'última parada, una sessió d'autocine a l'estil dels 70 amb la projecció de curtmetratges i un concurs d'endevina pel·lícules. Crazy.